què una persona ha de votar Esquerra i no ha de votar Convergència. Igual, me diguessis el mateix, per què ha de votar Esquerra i no ha de votar la CUP? Perquè som el 3 en 1. Som el 3 en 1. És a dir, si apostes per Esquerra Republicana tens 3 coses, que jo crec que són les 3 coses que ara mateix reclamem més o són més importants per nosaltres, no? Justícia social. Justícia social. Nosaltres som d'esquerres i volem que hi hagi igualtat d'oportunitats i volem acabar amb les desigualtats. 2, justícia nacional. Nosaltres volem que aquest poble sigui lliure i que aquest poble pugui escollir el seu futur, que pugui votar pel seu futur i que si vol ser independent ho sigui. Nosaltres això també ho defensem. 3, justícia pel que fa a la netedat política. Volem que aquest sigui un país net. I cap d'aquestes 3 coses s'exclouen. Van les 3 juntes, en el mateix pack. I això és Esquerra, això és republicana i això és Catalunya. Per tant, ho defensem a Barcelona i ho defensem a tot arreu. Ho defensem a Madrid i ho defensem aquí. Ho defensem al Parlament de Catalunya i ho defensem a tots els ajuntaments. Amb tot el que això implica. Som una gent d'esquerres, volem un canvi per anar millor, volem un canvi social, per acabar amb les grans desigualtats, volem un país lliure i pensem que aquest país lliure serà millor. Per tant, per això el volem, no per caprici. Jo crec que, clar, altres propostes, doncs vosaltres ja les estudiareu i ja traureu conclusions, però la sensació és que potser van una mica coixes, perquè insisteixen molt en el tema social, però en canvi se n'obliden de la part nacional o se n'obliden de l'ètica política, i altres perquè tenen casos de corrupció, i altres que insisteixen molt en la part nacional, però se n'obliden de l'ètica política o se n'obliden... Clar, nosaltres ho concentrem tot, som un 3 en 1, per tant, jo crec que... Vaja, penso jo, per això hi soc, i per això estic tan convençut, per això hi poso tanta passió i per això ho defenso tant, perquè jo crec que som la millor de les opcions. Ho penso de debò, honestament, per això ho defenso.